és bo que ser conscient del pas del temps i de que som això, no? I de la finitud, i de que estem aquí, però és que demà, és que tampoc ho sé, si demà jo puc fer plans, i està bé, poder fer plans, jo els faig, i m'agrada pensar que l'any que ve doncs, podré anar-me'n a la Costa Brava, és igual. Penso que també la vida és com, amb algunes coses també ens ajuda a prendre consciència de que també és molt important, no? Si per alguna cosa té un valor és per allò que dèiem del present. No tant ja el present, sinó com l'instant. Jo ara, per exemple, tinc la sensació que estic molt més instal·lat en el present que fa uns anys, i això doncs, em permet també disfrutar més, cosa que abans, curiosament, no disfrutava tant. I en canvi ara doncs, tens aquesta... I això m'ho ha donat justament el pensar en la mort.